Mira. S'imposa una nova relació amb la natura, naturalitzant-nos com a natura que som i humanitzant la natura en la qual vivim i de la qual depenem. La degradació de les nostres condicions de vida es va fent gradualment, ho acceptem moltes i moltes coses. Que si d'un dia per l'altre ens plantegéssim, bueno, és que tu demà no podràs banyar en el Ter, segurament sortiríem tots a manifestació, però clar, mica a mica hem vist com el Ter es moria, per dir alguna cosa, i per tant acceptem que el riu que tenim a davant de casa ja no serveix per una sèrie de coses. Si la història de l'univers es comprimís en un any, el Big Bang s'hauria produït l'1 de gener. Es calcula que fa 13.700 milions d'anys. Al setembre es formaria el sistema solar i la Terra, i durant el desembre apareixerien l'atmosfera, la flora i la fauna. Els dinosaures s'extingirien el 24 de desembre, i l'aparició de l'ésser humà, la nostra efímera participació en la història, començaria el 31 de desembre a 11:15, una hora i mitja abans d'acabar l'any. L'home comença a guanyar espai cultivable al bosc. L'agricultura transforma els ecosistemes i afecta la pèrdua de la biodiversitat i l'extinció d'espècies. La població de la Terra és de 5 a 10 milions. La petjada ecològica, que mesura l'impacte de l'ésser humà sobre els ecosistemes, és encara lluny de superar la capacitat de la natura per regenerar-se. Revolució industrial. La població arriba a 1.000 milions d'habitants. De cada milió de partícules d'aire, 280 són de carboni. Segle XXI. L'últim segon de l'any és el del creixement geomètric. La taxa de desaparició d'espècies s'ha multiplicat entre 100 i 1.000. El model agrícola i industrial ha provocat una desforestació intensa, que ha arribat a 15 milions d'hectàrees per any. El consum energètic s'ha disparat i amenacen esgotar les reserves naturals i intensificar l'augment de la temperatura. En només 200 anys ha augmentat 0,7 graus. En aquest últim segon, la població del planeta s'ha multiplicat per 7 i la Terra ja no pot regenerar tots els recursos que l'ésser humà extreu. Si tot el planeta seguís el model d'Europa, es necessitarien 4 atmosferes. Amb el d'Estats Units, 9. L'escassetat també ha significat una distribució desigual. Avui, la petjada humana ja supera en 30% la capacitat de la Terra per renovar els seus recursos i absorbir els residus. Amb només uns segons, el nostre sistema de viure ha posat en perill mesos d'evolució, com si fes tot un any que l'ésser humà existeix i la història fos només nostra. S'ha presentat el cultiu de palma i soja per biocombustible com a protector de l'ecosistema, fet que no correspon amb la realitat. El territori està poblat per palma, de hecho ya no podemos cosechar porque la tierra está esterilizada. ¿Sí? Entonces lo que hacen es importar alimentos de los Estados Unidos o de la Unión Europea, que nosotros llamamos con todo el respeto de la Unión Europea y todo, llamamos alimentos bagazos, porque son alimentos que están siempre en una lata, procesados, y esto no es saludable para el cuerpo humano. Entonces es importar alimentos y sí, importar alimentos. De esa manera nosotros no producimos, nos convertimos en desechable y en mano de obra barata, que es lo que te decimos, dejar de alimentar autos, dejar de alimentar humanos por alimentar autos, y a esta política nosotros no le caminamos. Les multinacionals que han vingut aquí no tenen passió per la terra. No estimen les plantes ni els animals, estimen els diners. Per això, tampoc tenen passió pel poble. Pensa. Estem ficats en un model econòmic que només entén una única direcció i una manera de fer, que li costa molt flexibilitzar-la i que assumeix que els guanys generals, o sigui del conjunt, és l'únic que compta i només mesura un determinat tipus de guanys. La qual cosa és incompatible amb la finitud i la limitació dels recursos naturals. Per tant, hi ha una incompatibilitat. I ara que estem arribant als límits, s'ha de pensar que en dos segles la població humana s'ha multiplicat per 7 i la producció econòmica s'ha multiplicat per 60. No? Vol dir que els impactes són brutals. Aleshores, continuar creixent no té sentit. Ens posa
a la vora de l'abisme. La pròpia dinàmica del sistema que fa que no puguem parar aquesta producció, i el que fa és, a través d'aquest sistema de publicitat, intentar que la gent vagi consumint cada vegada més amb estris que no sumen felicitat. Tots disfrutem del bé comú, és allò tan conegut de casa nostra que diem el que és de tots no és de ningú, és a dir, ningú hi té cura, quan hauria de ser just el contrari. El que és de tots, tothom hi hauria de tenir cura. Jo crec que això ha estat un canvi cultural. Llavors, una mica també trencar amb el paradigma de que els éssers humans, com a mínim a la nostra societat, ens creiem que som déus, no? Que volem anar a l'altre costat de la muntanya, pues perforem pel mig i tirem per allà, no? Jo tinc una certa sensació de que vivim en un món en què creiem que tot és nostre i que, a més, el món s'acabarà amb nosaltres. I no és això. Estem de convidats. Arriba un moment que et dones compte que tots som el mateix, tots som un, natura i persones i animals i planeta, i tots estem un temps i marxem. Que no vol dir negar-se a que, com nosaltres mateixos, tot això evolucionarà. Però fem que evolucioni amb nosaltres, no contra nosaltres, o nosaltres contra aquest espai. I jo penso que poc o molt haurem de renunciar a coses. El que passa és que és molt diferent fer-ho de forma consensuada, col·lectiva, entre tots, i ens hi posem tots i trobem solucions que ens permetin viure còmodament, però consumint menys, i això crec que és perfectament possible. Anar a disminuir les necessitats. Però aquestes necessitats que hem creat en els últims temps són falses, en veritat, no? Aquesta és la contradicció del sistema, que no pot dir-me, escolta, sigues feliç d'aquesta manera, gastant menys, produint menys, sinó que sempre hem d'anar a més. Davant del discurs que les coses van malament, el que no podem dir és anem a tancar-nos a casa, no. El discurs és arremanguem-nos i anem a fer feina, anem a canviar-ho. Actua. O sigui, igual és donar-li el tomb, no? Agafar una cosa que era ciment, Portland, i si havia de posar clor, intentar girar, imitar més els sistemes naturals, no? Aquí, en realitat, més que una piscina, això és com una bassa, no? Una bassa que et pots trobar... O sigui, com donar-li el tomb a com nosaltres ens relacionem amb la natura. Tens al cap la manera de que l'ecosistema se'n senti el mínim del fet de que tu t'estiguis relacionant amb ell. Al final, construir una casa de bales de palla no té molt de secret. Al final, construir una piscina natural no té molt de secret. Al final, tenir una horta natural no té molt de secret. O sigui, la base, l'aprenentatge està en com ho farem per relacionar-nos realment tu i jo, i com ho farem per relacionar-nos amb la gent de fora. I és una mica per això, no? Que no pretenem ensenyar res a ningú. O sigui, és més l'observ... O sigui, el com nosaltres ens movem, no?
I la intenció és això, no? És veure que som capaços d'una piscina que funciona amb clor i amb brom, que no se li hagi de tirar res. Veure que som capaços d'aixecar una casa amb poca pasta i amb material de la zona. Veure que aquí hi ha uns projectes pedagògics que no ens agraden i ens deixem les banyes per canviar-los, no? Jo el que intento és reduir el consum d'aigua a casa. El consum d'aigua s'ha reduït en diverses poblacions fins en un 20%, arran de campanyes de sensibilització promogudes pels seus ajuntaments i entitats ecologistes. Pots utilitzar la bici, el transport públic o compartir el vehicle. Existeixen xarxes de contactes a tot Catalunya entre persones que han de fer desplaçaments semblants per anar a treballar. En comptes d'anar cadascú amb el seu cotxe, es posen d'acord i utilitzen només un vehicle, aprofitant-ne molt més les places disponibles. Pots intentar evitar el consum innecessari de calefacció i energia. El canvi d'enllumenat públic a diferents poblacions ha afavorit una important reducció del consum energètic municipal. Pots treballar amb entitats que controlen els programes mediambientals del teu municipi, com per exemple la construcció d'habitatges. L'actuació i control d'entitats i plataformes ciutadanes a favor del medi ambient té lloc i lluita arreu del país. Participa en xarxes d'intercanvi de béns i coneixements. Els hàbits quotidians poden ajudar a disminuir el nostre impacte ambiental. Però la petjada global és avui encara molt superior a la disponibilitat real d'hectàrees, una terra que no tenim. Pots conèixer la teva petjada en aquestes pàgines web i començar a aplicar hàbits per reduir-la des d'ara mateix. Bé, les cooperatives de consum funcionen de manera que una sèrie de gent s'agrupa, intenta trobar un lloc, un local, i a partir d'aquí doncs, estableix les línies de consum que volen com aquell grup. Val? Aleshores, es defineixen uns criteris de consum. En el nostre cas, són molt importants el que dèiem del criteri de proximitat local, el criteri de que sigui el producte ecològic, però no té per què haver-hi el segell al darrere, el criteri de relacions socials justes dels projectes que apoyem. Ens posem en contacte amb proveïdors i a partir d'aquí coneixem els projectes i decidim si volem consumir amb ells o no. Nosaltres fem la proposta de produir per un grup de gent amb la condició o amb la contrapartida de que els demanem que ells ens planifiquin una mica quin creuen que serà el seu consum. Intentar lligar aquest producció amb consum i que també fer partícip, que aquí vindria una mica la nova modalitat de fer partícip al consumidor, que es faci càrrec dels limitants i de l'oferta. Cal deixar clar que els productes ecològics són molt més sans en quant no porten químics i molt més nutritius en quant no estan, diguéssim, inflats d'aigua. Ser soci d'una cooperativa ens implica una inversió de temps i energia i és el que dèiem, no? Que en aquest ritme que portem tots doncs, potser és el que frena més gent a fer-se d'una cooperativa. I els avantatges doncs, són doncs, que estàs creant un projecte col·lectiu, que estàs fent xarxa, que saps el que menja, saps d'on ve i que és una gratificació personal molt gran. 4 o 5 anys, per exemple, de soja o de cotó, produiran bastant, però deixen unes conseqüències terrorífiques. Això vol dir que s'enverenen les aigües, la terra, les persones. 23 de setembre de 2008. Estudis científics han calculat que el 23 de setembre de 2008 va ser el dia en què l'extracció de recursos naturals va superar en un 30% la capacitat de reposició del planeta. En aquest moment, necessitem més d'un planeta per a mantenir la nostra subsistència.